Hola, Helena. Avui et veiem amb samarreta diferent. Com és això? A què ha esdevingut aquest canvi? Bueno, l'estaf ha decidit fer un petit canvi i estava jugant de receptora darrere i han decidit que jugui de lliure defensora aquest partit. Hem provat a veure com ha anat. No t'enganyaré, nosaltres des de la retransmissió hem estat fent apostes. Ha sigut un canvi tàctic o a què s'ha esdevingut? O és per provar, aviam si aconseguim donar-li la volta als resultats que no acaben d'arribar? Bueno, és per anar començant perquè d'aquí una mica l'Abril marxarà, llavors per començar jo ja a provar com va els canvis. Molt bé. I ara bé, darrer partit abans de les vacances de Nadal, no s'ha pogut guanyar, realment era un rival molt difícil. Noves sensacions per l'any que ve. Què li demanem als Reis? Va. Bueno, encara ens queda un partit, era l'última casa, però... A l'última casa, perdó. Sí, viatgem a Mallorca la setmana que ve. Doncs, bueno, a veure si intentem canviar una mica la dinàmica dels darrers partits, perquè de moment ens està costant bastant tancar els sets al final, i això, bàsicament, començar a tancar sets. Doncs molt bé, molt bones vacances de Nadal, bon any i que els Reis ens portin victòries. Esperem, moltes gràcies. Adéu.